No pot suportar que li toquin els ulls, ni que li mirin, ni que li posin gotes quan fa falta. Té un pànic absolut als oftalmòlegs. La possibilitat que algun dia li hagin de fer una intervenció quirúrgica en els ulls, proves preoperatòries, gotes postoperatòries, que li hagin de medir la retina o que li clavin una agulla, és el seu pitjor malson. L'única persona al món capaç de posar-li unes gotes és la seva mare. Em vaig espantar molt el dia que va haver d'anar a urgències perquè veia teranyines als ulls. En un moment, les pitjors possibilitats es van instal·lar en la meva imaginació. Desprendiment de retina, irremeiable, sí, es tornaria sec. Tranquil·litat, vaig pensar, no és tan greu. Només seria sec, es pot viure amb això. Sí, evidentment es pot viure amb això, però us ho dic de debò, no em puc imaginar de cap manera la seva vida sense poder mirar pel·lícules. No li he vist fer gairebé cap altra cosa.